hem observat últimament que a part de moltes més bicicletes també hi ha molts nens que van amb patinets i sobretot ara aquests dies hi van realment, n'hi ha que van correctament però n'hi ha que fan realment imprudències i són nanos molt jovenets i és un perill greu. Era la petició o el prec era a veure si s'ha pensat en poder fer una insistència a nivell escolar o a nivell d'allà on correspongui, de reeducació, diem, d'ensenyar als nens com han d'anar amb els patinets. Entenc que també aquests nanos segueixen l'exemple de les bicicletes, que són dels més grans, i les bicicletes també no és pas que facin grans virgueries. S'ha posat molt de moda ara el patinet a la ciutat, és veritat, inclús a moltes escoles els hi hem posat uns aparcaments de patinets, perquè estaven per allà tirats i feien molt mal efecte, i hem parlat amb les diferents escoles i els hem dit si on estaven, i totes les que ens n'han demanat els hi hem col·locat o se'ls hi col·locaran properament. És veritat que hi ha indisciplines, van de pressa, de qualsevol manera, també amb les bicicletes ens passa alguna cosa semblant, és el mateix. La policia quan ho veu doncs avisa, o inclús en algun cas hem requisat alguna bicicleta, no patinet, si bicicleta, i per altra banda quan saben que hi ha un programa que fa que puguem disposar 6 mesos a l'any dels agents cívics, una bona part de la feina de l'agent cívic està destinada a això, a la mobilitat en bicicleta, i ara també hi haurem d'afegir el patinet, perquè és veritat que ja ho hem detectat, que hi ha un problema amb això, mirar d'educar una mica. Per altra banda, també la policia va a les escoles periòdicament a explicar una mica qüestions de convivència, i jo els diré, si és que no ho fan, que no ho sé en aquest moment, que hi afegeixin dintre les coses que ells van allà explicar, doncs una mica el tema de com s'ha de circular en patinet, sobretot, que és allà on vostè ens feia més referència.